Thank you.
moltíssim aquest suport tota l'estona, aquesta paciència i que ens heu acompanyat en aquesta mini cercavila que hem pogut fer pels 30 anys que portem ja de Colla Gegantera. Em fa l'any 1991, quan Canovelles, els comtes de Magarola, que estan entrant a plaça ja, ells dos, el Carles... La colla va entrar a la plaça, aneu tocant, jo vaig xerrant, amb Magí, la Xixinola, amb Benet, i en tres petits gegantons que són en Garric, en Verdet i en Mussolet, que ens han acompanyat aquest petit cercavila. Benvinguts i entreu a plaça. Planteu gegants i ara donarem pas a la colla gegantera. Gràcies, colla de la Garriga, que ens acompanyeu aquesta tarda. Hem entrat a plaça. Demanem a tota la gent que vulgui acompanyar-nos aquesta tarda que, si sisplau, manteniu, deixeu la plaça Margarita Xisco. Deixeu la plaça, sisplau, una miqueta lliure.
Brevíssim, brevíssim. Gegants, planteu aquí, planteu. Deixem el pastís també aquí a prop, perquè ara és el moment de fer uns petits recordatoris, uns petits agraïments. Gràcies sobretot primer a vosaltres, públic, que heu vingut, canovellins, canovellines, aquí, que teniu moltes ganes de fer gresca. I heu sapigut acompanyar-nos tota aquesta tarda per celebrar els 30 anys. Un fort aplaudiment per vosaltres, gràcies per acompanyar-nos, gràcies. Segona, els nostres padrins, que ens acompanyeu. Baixeu. Demanaríem a algú de la colla gegantera de la Garriga que s'apropi al costat de la... Ara ja no. De la Xisqueta i el Carles, que s'apropin aquí al mig. Hi ha algú de la nostra colla aquí, donarà aquí dalt, molt bé, Adri. Allà on està el pastís, podem anar perquè us farem l'entrega del nostre record. Gràcies. Molt bé. Això és tradició, entre nosaltres. Les colles geganteres tenim una tradició sempre de sortir durant tot l'any a 10-11 llocs de tota Catalunya, inclús de fora, d'Espanya, inclús de fora, també hem anat a França. Aleshores, aquestes 10-11 colles que fas durant tot l'any, després els has de rebre aquí. I aleshores nosaltres fem aquest acte sempre el dissabte de festa